Canviant de tema, parlant de futbol sala, perquè el Fisiomedia ja compta les hores per jugar la darrera eliminatòria abans de pujar a la divisió d'honor. L'equip avui descansa perquè és festiu a Manacor i demà posarà rumb a Ciudad Real. Allà l'espera el Puerto Llano amb el suport de tota la seva gent, però el Fisiomedia arriba amb molta il·lusió després de remuntar i guanyar l'eliminatòria davant el Maristas de València. No tomamos partido a partido. Nosotros, para nosotros ya el sábado es una final. Vamos a ir a ganar allí porque más, ellos tendrán más presión. Però la temporada s'ha fet massa llarga i això es nota en el físic dels jugadors. I és que la part negativa arriba precisament en aquest sentit. En el darrer partit es van lesionar Toñete, Miguelín, Juan Carlos López i Paulinho. Tot i això, només el brasiler es perdrà el partit de demà perquè la resta, tot i les molèsties que poden tenir, arriben a temps. Bones notícies perquè el Puerto Llano també vol pujar. Yo veo la eliminatoria muy igualada. Es un equipo que hemos jugado en Liga, que le hemos ganado los dos partidos. Pero bueno, los playoffs igual a todo, tienen una plantilla muy amplia. Llegan, creo, de los últimos 16 partidos que han perdido uno. Pero bueno, nosotros son ellos que nos tienen que tener más respeto a nosotros, porque nosotros hemos ganado, ellos todavía no han ganado a otros. Y ellos tienen la presión, que jugamos en su campo el primer partido. Tenemos que ir allí a hacer nuestro partido y estar concentrados en todo momento. El darrer escull per jugar la propera temporada a la Divisió d'Honor comença demà a partir de les 7:30 del vespre i ho podreu seguir una hora més tard per Televisió de Mallorca.